La formació Catalunya sí que es pot va escollir l'entrada de l'Hospital Tortosa Verge de la Cinta per presentar al territori el seu candidat a la Generalitat, Lluís Serrabell. La coalició va triar el centre hospitalari de referència de les Terres de l'Ebre per fer una defensa clara dels serveis públics i del desenvolupament del territori davant les polítiques de privatització que ha assegurat que ha impulsat l'actual govern de la Generalitat. No sou originals des d'aquest punt de vista. La sanitat pública pateix retallades i és objecte de dinàmiques privatitzadores, però sí quan teniu dèficits importants, quan la necessitat de dinamitzar i de reactivar unes terres com aquestes són objecte d'un pla estratègic que acaba desat en un calaix i pel qual no hi ha recursos financers ni pressupostaris per tirar endavant cap de les propostes d'aquest pla estratègic. Catalunya sí que es pot ha aprofitat la presència de Rebell al territori per presentar els dos primers noms de la formació a la circumscripció de Tarragona, el reusenc Gerard Bargalló de Podem i l'actual diputada d'Iniciativa, la cambrilenca Hortènsia Grau. A l'acte també hi havia els representants ebrencs a la llista, els regidors d'Iniciativa a la Ràpita i Amposta, Carlos Sanchís i Rosabel Recio, respectivament, a més dels membres de Podem, Roque Jiménez i Jordi de la Cruz, mentre que Joaquim Mascarell hi representa Esquerra Unida i Alternativa.